Ok. Bueno, doncs, benvingudes i benvinguts a tots. Avui fem una de les darreres xerrades de ciència d'aquest segon any que portem. És una de les maneres que tenim d'acostar la ciència i tot el que s'està fent en aquest aspecte, des de les ciències naturals, socials, culturals, des de tots els àmbits, per acostar a la població en general i a tothom que estigui interessat tot el que s'està fent de recerca en el parc. Vale? I que també al mateix temps pugueu preguntar, interactuar en aquest sentit. Vale? Avui doncs, tenim una interessant xerrada de, sobretot el que és el patrimoni cultural immaterial, que també és un dels valors del Parc Natural del Pirineu que són objecte de conservació. I aquest justament va molt vinculat precisament amb el seu logotip, que ja es coneix ja des de fa temps. Vale? Res, passo la paraula a l'Oriol, presentarà els ponents d'avui. Molt bé, gràcies, Marc. Doncs sí, estem molt contents doncs, de fer aquesta xerrada, que de fet ja s'acaba el cicle de ciències del 2022 amb aquesta xerrada i que hem anat fent un repàs doncs, per moltes temàtiques d'interès del parc i per donar a conèixer doncs, els valors naturals i culturals del Parc Natural del Pirineu. I avui ho fem de la mà de Josep Maria Mallarach i Xavier Perarnau, que són impulsors de l'associació Silene, que tenen com a missió doncs, a donar a conèixer i promoure tot el que és el patrimoni immaterial i espiritual i cultural i tot allò que té relació amb la natura i la seva conservació i amb un focus especial doncs, en tots els espais protegits. Així que ens fa il·lusió doncs, que ens posi una mica de llum a l'origen doncs, de la sexifòlia, no? Que és símbol del parc i també de Silene. Així que la idea és que tinguem un debat i la idea és que ells ens exposin una mica doncs, tot el seu coneixement en relació a això, que més o menys uns 40 minuts i que després puguem fer un debat tots plegats fins a aproximadament les 7. Així que endavant, Josep Maria i Xavier, estem molt contents d'escoltar-vos. Gràcies. Gràcies, Oriol. Gràcies, Marc i a tots els que esteu aquí. Jo sóc el Xavier Perarnau. Si us sembla, faig una petita introducció reprenent i potser repetint alguna de les idees que ha introduït l'Oriol, però em sembla important perquè, tot i que això se li diu en uns debats de ciència, la peculiaritat de Silene és, en tant que entitat sense ànim de lucre, dedicar-se més aviat a estudiar, difondre i promoure, com ha estat dit, el patrimoni espiritual i cultural i material de la natura i sobretot els seus valors inherents referits als espais naturals protegits. Aquesta és una característica específica i que té molt a veure doncs, amb el tema del que parlem avui. Clar, una miqueta de context perquè s'entengui millor tot el que ve tot seguit. Dintre de l'associació doncs, prestem una sèrie de serveis, de consultoria, d'acompanyament, de formulació de propostes formatives, divulgatives. Per descomptat que tenim un centre de documentació molt important amb material de tot aquest tipus, que és de referència internacional. Però bé, dintre d'aquestes activitats, aquestes propostes, activitats formatives, divulgatives, cursos, tallers, xerrades, per transmetre aquests valors, doncs tenen a veure, són el punt d'intersecció de que ens ocupa avui. De fet, la cosa va ser que, amb motiu de la sexifòlia, de la qual avui parlarem, que de fet és una flor i al mateix temps és una obra d'art, que en si mateixa sintetitza molt aquests valors culturals, espirituals, naturals, ens semblava que era paradigmàtic i com ha apuntat el Marc, en la mesura que està com a logotipus i no casualment del Parc Natural, ens va semblar important posar tot això de relleu. La sexifòlia és un origen arcaic des de Sensorra a la nit dels temps, el trobem arreu del planeta, però també la trobem molt implementada a molts espais del Pirineu i concretament del territori del Parc Natural. I és per això que vam fer aquesta proposta al parc, de fer aquesta jornada, perquè, insistim, està dintre del que és el seu logotipus i no casualment. De fet, així va ser reconegut com un exemple de bones pràctiques dintre del manual de patrimoni immaterial dels espais naturals protegits espanyols, que ja el 2012 va promoure Silene i que va ser publicat dintre de l'aplicació Europarc Espanya. Doncs això, vam fer la proposta, va ser molt ben acollida de seguida i el que vam fer va ser una jornada dedicada a tot això.
la vam fer el dia 28 d'octubre passat. La vam dur a terme, tenia molt de sentit així fer-ho, a l'espai de l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu. I la jornada va tenir per nom, ja veureu que el nom ja indica una miqueta la cosa, el nom de la jornada era la integració del patrimoni immaterial en els espais naturals protegits, naturalment a propòsit de la sexifòlia. Vam fer una jornada amb dues seccions, de matí i de tarda. Durant el matí es van donar a conèixer l'origen, el significat de la sexifòlia des d'un punt de vista simbòlic, antropològic, també geogràfic. Per tant, ens vam dedicar a destacar com està de present també en múltiples espais i formes expressives de l'espai territorial del parc natural i també en moltes de les peces que es conserven a l'Ecomuseu. En aquest sentit, vam disposar d'una interessant xerrada de la Júlia Carreras, que molts de vosaltres coneixeu, que des d'un punt de vista de recerca etnogràfica ens va explicar una visió a través de la història i a través de la geografia planetària i ens ho va aproximar fins a l'espai territorial del Pirineu i ens va dir com estava de present sota les diferents formes. Després en Josep Maria ens va fer, en Josep Maria Mallarac, ens va fer una xerrada molt més aprofundida en la correlació amb la natura i amb els valors simbòlics profunds i espirituals de la sexifòlia. I en acabat va ser molt interessant doncs, perquè tant el Marc Garriga com el Jordi Jordi Abella, disculpeu, el director de l'Ecomuseu, ens van explicar com va ser el procés pel qual, quan es va constituir el Parc Natural, per què es va triar la sexifòlia per incorporar-la en el logotipus, distingint-la de la resta de logotipus d'altres parcs, que són més aviat naturalistes, que s'integraven una sèrie de valors. De tot això ens ho explicarà una miqueta, el Josep Maria ara tot seguit. Només dir-vos que vam aprofitar la vinentesa i el cap de setmana següent, dintre de les tradicionals jornades d'art, natura i espiritualitat que es fan al Centre d'Art i Natura de Ferrera, vam tenir participació, com a membres de Silenet, dintre d'aquestes jornades, organitzant-les, etc., també amb el motiu de la sexifòlia. I, per tant, per un públic menys expert, potser, un públic més general, més interessat en les qüestions de l'art, vam fer tot un cap de setmana. És a dir, el tema dona bastant de sí. Abans d'acabar aquesta primera intervenció, dir-vos que en aquesta sessió del dia 28 vam fer a la tarda una sessió participativa on es van debatre com es podrien recuperar tots aquests valors, com podien servir a la societat actual, com podien servir a la societat pirinenca, pallaresa, etc. I van arribar a unes conclusions interessants. Si de cas, després doncs, ja els referirem, oi? Però ara, fet aquest context general, penso que el millor és que el Josep Maria ens faci aquest resum síntesi del que se'n va parlar i algunes de les principals conclusions que se'n van desprendre. Si us sembla bé, vaja, Josep Maria. Gràcies, Xavier. A veure, provaré si puc compartir pantalla. Espero que es vegi bé. Perfecte. Sí? Molt bé. Jo faré una síntesi del que vaig exposar a Esterri, procurant això, remarcar alguns aspectes conclusius, però de tota manera, després de la meva intervenció, en Xavier us resumirà una mica les conclusions que vàrem consensuar i sobretot les propostes, que és potser la part més interessant, de com donar continuïtat en aquestes reflexions i com traduir-les en accions i quines possibilitats vàrem veure. Jo voldria recordar, per començar, que si bé tots tenim molt present els motius pels quals es perd biodiversitat, i aquests dies en la cimera que s'ha dut a terme a Montreal, doncs tot això ha estat novament d'actualitat, a vegades no tenim menys clar les raons per les quals es conserva la biodiversitat. I en un estudi que es va dur a terme entre el 97 i el 99, impulsat pel Programa de Nacions Unides per al Medi Ambient, que va tenir abast mundial i un enfocament
intercultural, diguem-ne, i transdisciplinari, es va posar de manifest que aquells llocs del món, tant terrestres com fluvials com marítims, que millor conservaven la natura, millor conservaven la biodiversitat, les motivacions no eren utilitaristes, ni econòmiques, ni legals, per dir-ho així, sinó que responien a valors, per agrupar-ho en aquestes dues grans categories, valors culturals i espirituals. I veieu que aquest és el títol de la publicació que va sortir d'aquesta gran recerca que va donar lloc a dos congressos internacionals. Són dos conceptes molt amplis, on evidentment hi queden moltes diguem-ne facetes i queden moltes dimensions diferents, però que ja ens indica una direcció. Aquesta mateixa recerca, en conseqüència, va revaloritzar tant les tradicions espirituals que estan a la base de la conservació de la natura com els coneixements ecològics tradicionals i les ciències de la natura no occidentals, que en molts llocs del món són les que expliquen precisament per què aquesta conservació ha estat exitosa i resilient al llarg dels segles. I acabava denunciant, sobretot des del punt de vista ideològic, per dir-ho així, l'amenaça del pensament tecnocràtic, aquest reduccionisme que voldria que tot tingués una solució tècnica i, evidentment, des de la perspectiva occidental, moderna, materialista i reduccionista. No m'avança. Ens hem fet una prova i avançava i ara no avança. Sí. En aquest cas, o torna a obrir, no sé, a veure si... Però és que no puc tancar tampoc. A veure, ara sí que ha avançat. Ara ha avançat, sí. Ara, gràcies. En aquest manual que feia referència abans a Xavier sobre el patrimoni immaterial que vàrem publicar ara fa justament 10 anys, i va ser elaborat amb un procés participatiu on hi varen intervenir una quarantena de persones que treballen en espais protegits de tot l'estat espanyol, bé, no de tot, però sí de 12 comunitats autònomes diferents, és a dir, que era força representatiu, ens varen posar d'acord en una tipologia, per dir-ho així, de valors associats al patrimoni immaterial. Què és el patrimoni immaterial? Doncs és la dimensió immaterial del patrimoni natural o cultural tangible. Un castell, una obra d'art, és un patrimoni que és tangible, però que té uns valors intangibles, immaterials, no? I així en qualsevol aspecte de la natura i de la cultura. I bé, doncs bàsicament eren aquestes les tipologies, valors estètics, valors artístics, històrics, lingüístics, socials, de governança, religiosos i espirituals. Fèiem aquesta distinció perquè, òbviament, hi ha valors espirituals que no són religiosos, tot i que n'hi ha que sí que ho són. Però que havia aquesta distinció. Aquí a la dreta hi ha una imatge amb diverses versions de la sexafòlia. No és una eina pirenenca, ve del nord de Rússia, però simplement l'he posat aquí doncs, per evocar allò que dèiem abans. És un símbol que és una obra d'art, certament, té una bellesa, té una harmonia, però té uns sentits. I aquests sentits, grosso modo, diguéssim, són uns sentits, uns significats culturals i espirituals que explicaré breument a continuació. Abans, però, m'agradaria recordar que els parcs naturals, a diferència d'altres figures de protecció de la natura, protegeixen uns territoris humanitzats, és a dir, uns territoris que al llarg del temps han tingut una interacció, diguem-ne, harmoniosa d'activitats humanes, molt sovint, o gairebé sempre, diguem-ne, agrícoles, ramaderes, forestals, cinegètiques i d'altra mena,
però que s'han donat de tal manera que el resultat que ens ha arribat fins avui manté una gran qualitat, manté uns valors patrimonials importants. I per això l'objectiu d'aquesta figura de protecció concreta, a diferència d'un parc nacional, que no seria, que seria un cas diferent, en el cas dels parcs naturals, el repte és potser més complex perquè es tracta de mantenir les activitats que han engendrat aquests paisatges. És a dir, no es tracta de preservar en el sentit de mirar i no tocar o de fer-ne només un ús recreatiu o un ús científic, per exemple, sinó que en aquest cas es tracta, i per això és més complexa la gestió de les parts naturals que no pas les dels parcs naturals o d'altre tipus de figures, doncs es tracta de veure com es dona cabuda, diguéssim, i com es manté i fins i tot es fomenta la continuïtat d'aquelles activitats que són necessàries per mantenir la configuració del paisatge. I en el cas del decret que l'any 2003 va establir els objectius del Parc Natural de l'Alt Pirineu, es feia explícita la protecció de valors geològics, biològics, ecològics, paisatgístics i culturals. De fet, el Parc de l'Alt Pirineu i el Parc del Montsant varen ser els dos primers parcs a Catalunya que en la norma que es va crear explicitava els valors culturals. Una de les missions del parc és aquesta. I això és el que explica, finalment, doncs, que a instàncies de l'Ecomuseu de les Valls d'Àneu, la Junta Rectora escollís la sexafòlia com a logotip del parc, justament perquè és un element del patrimoni cultural, però que també evoca el patrimoni natural. Per tant, tenia aquest caràcter de síntesi. I és per aquest motiu, justament, que quan elaboràvem el manual fa 10 anys sobre el patrimoni immaterial, totes i cadascuna de les recomanacions que conté aquest manual, que podeu descarregar tant de la web de Silena com de la web d'Europarc Espanya, l'edició impresa es va exaurir ràpidament, però es pot descarregar en format digital, doncs veureu que totes les recomanacions van acompanyades d'exemples. I l'exemple que varen proposar de logotip era precisament el del logotip del Parc de l'Alt Pirineu. És l'exemple que es posa d'un logotip que integra els valors culturals i espirituals. A diferència de molts altres logotips, o de gairebé tots, que es focalitzen únicament en els valors del patrimoni natural i que ho fan normalment a través d'imatges figuratives, diguem-ne, poc artístiques. No? Bé, fet aquesta petita introducció, voldria comentar breument doncs, el simbolisme de la sexafòlia, recordant, i potser en algú li cridi l'atenció aquesta expressió que jo ara faré servir, de que el simbolisme és també una ciència. És a dir, forma part d'aquestes ciències cosmològiques tradicionals. I recordar també que la funció del simbolisme, o la seva raó de ser, per dir-ho així, és la d'establir vincles, la d'establir ponts entre diversos nivells de realitat. I per això una de les lleis bàsiques del simbolisme és la llei de les correspondències. La sexafòlia, com abans comentava en Xavier Perarnau, la trobem des de l'edat de bronze, com a mínim, i fins al present, i la trobem des de l'Àrtic fins a l'Himàlaia i en molts altres llocs. És veritat que en temps moderns, diguem-ne, la seva presència s'ha reduït, però ara voldria, abans de mostrar-vos imatges de la sexafòbia en molts llocs del món, voldria comentar breument el simbolisme i m'hi voldria acostar des dels aspectes més evidents, diguéssim. No? D'entrada, remarcar això, estem parlant d'un símbol que és transcultural, és a dir, que no és propi d'una sola cultura, sinó que el trobem en moltes cultures diferents, que és transhistòric, que ens ve des de la prehistòria fins a la història, per tant, que s'ha mantingut durant milers d'anys, que ha tingut un caràcter sagrat
i o màgic, que ha estat venerat en moltes civilitzacions, sobretot les que coneixem més nosaltres, les que corresponen al nostre tronc indoeuropeu, i que en la serralada pirenenca el trobem, òbviament, molt ben representat, i també en el Cantàbric, però voldria remarcar que el trobem també en el substrat pre-indoeuropeu, aquest substrat euskera o iber, que és anterior. Aleshores, la forma de la saxifòlia és una forma geomètrica, és una forma que es fa amb compàs, tots són corbes, no hi ha cap línia recta. Des del punt de vista numèric, és una manera d'acostar-nos al seu simbolisme, apareixen quatre números, principalment. El número 1, que seria el punt i el cercle, és un punt central i és un cercle, i el cercle és un símbol de perfecció. El número 2, que seria la polaritat, per dir-ho així, que tenim amb els arcs que ens configuren les fulles d'aquesta flor, o els pètals, millor dit. En tenim 6 que van en una direcció i 6 que van en l'altra. I el número 6, pròpiament. I, de fet, també tenim el número 12, en el sentit que tenim 12 arcs. Tenim 6 pètals, cada un amb 2 arcs, per tant, tenim també present el número 12. El número 6 té la característica de que és el resultat de la suma dels 3 primers números, que tenen una importància simbòlica excepcional en totes les cosmologies de la humanitat. El número 1 més 2 més 3 ens dona 6, i 1 per 2 per 3 també ens dona 6. No hi ha cap altre número que tingui aquesta característica. I, per tant, el 6, el número 6, el 6 sexafòlia o hexapètala, és un altre nom que rep també aquest símbol, el 6 és un número que trobem en moltes tradicions i en moltes cosmologies de la humanitat. En la tradició bíblica trobem els 6 dies de la creació, trobem els 6 àngels de les trompetes de l'Apocalipsi i el fractal de la creació, que va donar lloc als 6 dies de la setmana, bé, 6 més 1, lògicament, no? El de descans. Una forma rectilínia d'aquest mateix simbolisme seria l'estel de David que veiem a la imatge inferior. El número 12, que és el doble del 6, ens dona el nombre dels mesos, ens evoca el simbolisme del zodíac. Què representa, o una de les lectures possibles del número 6, en moltes tradicions diferents, és el número aquest de la perfecció, per dir-ho així, de la plenitud del món creat. No? La creació es desplega en aquest número 6. Una altra manera d'acostar-nos al simbolisme és a través d'aquesta imatge, d'aquesta evocació de la flor. Un dels noms que rep també a la sexafòlia és la flor galana. En moltes tradicions i llengües diferents se l'anomena la flor de la vida, fent referència tant a la vida terrenal com a la vida eterna. Hi ha en la natura, òbviament, i aquí n'he posat unes imatges de flors pirenenques, tenim flors que tenen 6 pètals i són una inspiració òbvia d'aquest simbolisme de la sexafòlia. I la tercera aproximació possible, després de la numèrica i de la figurativa, diguéssim, seria aquesta, la dimensió del cercle, el simbolisme de la roda que també evoca la sexafòlia. La roda fa referència a tot el que són els cicles, que en la natura són continus, i a la natura tota ella és cíclica. De fet, el temps, encara que tinguem en la nostra cultura, no en moltes altres, en la nostra tinguem una concepció lineal del temps, però en definitiva un any doncs és el temps que tarda la Terra a donar la volta al Sol, i el dia és el temps que tarda la Terra a donar una volta sobre si mateixa, i el mes llunar és el temps que tarda, i així successivament. No? És a dir, que el temps està configurat per cicles
i per cercles, podríem dir, no? Per tant, la roda del temps, la roda còsmica, la roda zodiacal, amb 6 o amb 12 raids, depèn si es considera només el mig any en què creix la llum i el mig any en què decreix, o es considera tot conjuntament. Tot això són, diguem-ne, modalitats simbòlicament connectades, relacionades amb la sexafòlia. La cristianització d'aquesta forma, que tanmateix es va mantenir i que s'ha perpetuat en el cristianisme, però que va donar lloc a unes formes particulars que deriven de la sexafòbia, com són el crismó i el rosetó. Aquí tenim dues imatges romàniques, el de la dreta de Sant Joan de la Penya i el de l'esquerra de Sant Pere de Galligants. I, finalment, recordar que en la natura, en les formes naturals, el número 6 ens apareix moltíssimes vegades. Ara mateix, doncs, en el mantell de neu, doncs, si observéssim amb lupa que tingués suficients augments, veuríem que els cristalls de neu tenen aquesta estructura hexagonal, com la tenen les columnes prismàtiques, o com la tenen molts de cristalls, o com la tenen les arnes o els bucs de les abelles i tantes altres formes hexagonals que trobem en la natura. Aleshores, aquest símbol, abans hem comentat, es transmet des de la nit dels temps. I com es transmet? Doncs bé, abans hauríem de dir quin és l'origen. Bé, l'origen és desconegut. He dit que en tenim evidències des de l'edat de bronze, però no sabem quan s'origina. Sabem que està ja present en l'edat de bronze. Sabem que es transmet en múltiples tradicions d'aquell període i posteriors. Sabem que en moltes tradicions, i en mostraré exemple, aquest símbol té un caràcter sagrat, és a dir, ens apareix sobretot en temples, en palaus, en llocs molt prominents, diguéssim. Però també ens adonem que en aquesta incorporació en tradicions més tardanes modifica o adapta, com passa sovint, el significat i les aplicacions d'aquest símbol arcaic ancestral, no? I també una segona via de transmissió d'aquest símbol, a la qual va dedicar una gran exposició la Júlia Carreras, com abans ens comentava en Xavier Perarnau, doncs és a través de l'art i de l'artesania popular. Ella es va centrar molt en les tradicions pastorals, de muntanya, europees, i ens va posar exemples de molts de llocs dels Alps, dels Carpats, evidentment del Pirineu, del Cantàbric, de molts altres llocs, i és una evidència, diguéssim, com aquestes artesanies populars, moltes vegades relacionades sigui amb l'artesania domèstica, sigui amb l'artesania pastoral, han transmès fidelment aquest símbol amb un coneixement fragmentari, diguéssim, dels significats que havia tingut en l'art sagrat o en l'art més, podríem dir, més culte o més elitista, i adquirint gradualment, al llarg de la història, un aspecte més ornamental, per dir-ho així, no? I, en tercer lloc, només per esmentar que, com passa amb tot, diguéssim, també es pot donar una perversió, és a dir, aquest símbol que, en general, ha tingut sempre un significat protector, benèfic, també en àmbits foscos, diguéssim, en àmbits de màgia negra, també ha pogut tenir usos perversos capgirant-ne les seves aplicacions. Bé, breument només voldria mostrar una seqüència d'imatges de diverses cultures i tradicions del món que demostren el que he estat dient fins ara. Només comento ben breument d'on són. Aquest ve del temple d'Osiris de l'Egipte faraònic. Apareix múltiples vegades en els mons d'aquest temple. No ha estat datat, és a dir, el temple és de 4.000 abans de Crist, però no se sap si aquests gravats formen part de la construcció del temple
o hi varen ser fets posteriorment. En tot cas, com a molt tardà, seria de 250 després de Crist. Per tant, aquí hi ha una forquilla molt gran en quant a la datació, però que en tot cas està present ja doncs, en els temples egipcis faraònics. El trobem en molts mosaics de temples de la Grècia antiga. Aquest en concret és un temple del santuari d'Àrtemis, a Efes. El trobem en molts de temples i palaus de la civilització nabatea de Jordània, amb una cronologia similar als temples hel·lènics, segle V, segle IV abans de Crist. El trobem en molts paviments de temples i de cases sumptuàries romanes. Aquest concretament és un dels més ben conservats a la ciutat romana d'Empúries, del segle II, després de Crist, el veiem en el centre. El trobem, sorprenentment, doncs, a les cobertes de molts de manuscrits bíblics. Això és una coberta del Pentateuc, aquesta es va conservar a Iemen, una comunitat jueva que vivia allà en el segle V. Apareix en moltes esteles funeràries a Armènia. Recordem que Armènia i Geòrgia són les dues primeres esglésies cristianes, diguem-ne, que es consoliden i que es mantenen ininterrompudament fins al present. Són els dos primers regnes al Caucas, que adopten el cristianisme com a religió d'estat. En Armeni l'anomenen la flor de David. I aquesta, la fotografia de l'esquerra, està en tombes de patriarques armenis, Eximiaxin, que és el centre espiritual d'Armènia. I quan vaig preguntar doncs, què significava per ells, em van dir que és un símbol de la vida eterna. A l'esquerra veiem en un kashkar, que són aquestes creus armènies que han estat declarades patrimoni cultural immaterial, també, que n'hi ha milers escampades per tot el país. I en aquest cas veiem doncs, com la sexafòlia ocupa aquest lloc sota de la creu. De fet, el kashkar és un símbol precristià a semblança de la sexafòlia que va ser cristianitzat en els primers temps del cristianisme. A Catalunya, per acostar-nos ja cap aquí, doncs, la trobem amb una gran profusió en les tombes i esteles cristianes de l'època visigòtica, acompanyada d'altres símbols, diguem-ne més característicament cristians, però aquí la veiem. Són tombes del segle VII, del segle VIII, IX, X, etc. La trobem en molts paviments d'esglésies romàniques. Aquest és el paviment de Santa Maria de Ginestarre, excepte d'una qualitat realment excepcional, que va ser molt ben restaurat fa poc. En aquest cas, no és una, he de dir per això que no és una sexa, sinó una hepta, són set. És un cas molt singular, aquest. La trobem en moltes piques romàniques, també. Aquest és un exemple de Cantàbria, del segle XIII. La trobem a Sant Joan d'Isil, n'hi ha, crec recordar, 3 dotzenes a les arcades de l'entrada de Sant Joan d'Isil i a dins també en alguns finestrals. Sembla ser que a partir del segle XIII l'Europa occidental, si més no, el cristianisme occidental, no continua. Sí que es manté, en canvi, en el cristianisme oriental, I, per tant, a partir del segle XIII o potser XIV, diguéssim, la continuïtat d'aquest símbol es produeix a través del que dèiem abans, a través de l'artesania popular, tant en elements domèstics, com ara els famosos salers del Pallars, com també en molts elements pastorals. També amb caixes de núvia, en fi, amb collars, amb esquelles, en fi, amb molts elements diferents. De vegades combinat amb altres símbols d'aquests que s'anomenen solars, per dir-ho així, que estan dins de cercles, de vegades combinada, com en aquesta que tenim aquí, amb creus, en fi, hi ha tota una modalitat, però fixem-nos que sempre la base és la mateixa. Són aquests 6 pètals amb fulles corbades
inscrits en un cercle. La trobem amb moltes eines domèstiques, amb motllos de formatge, amb corns, en ornaments, en els dintells de cases, molt sovint amb aquest significat, diguem-ne, protector, màgic protector. Bé, això era una breu panoràmica, no em puc allargar més, simplement volia acabar remarcant la pertinència d'aquestes reflexions. És a dir, això, a banda de l'interès intrínsec que té conèixer l'origen, la difusió, la transmissió d'aquest símbol arcaic que s'ha mantingut viu fins a dia d'avui aquí al Pirineu, a banda d'això, tornant ara a ampliar el zoom en aquestes consideracions més generals, quina importància té la integració dels valors culturals i espirituals en la gestió i en la governança dels parcs? Bé, nosaltres considerem que en té molta, precisament, no? Per què? Doncs perquè considerem que l'experiència demostra, precisament, que perquè la conservació sigui resilient, és indispensable que sigui assumida per la població local. I perquè ho sigui, ha de connectar amb els valors més profunds, amb els valors identitaris. I aquest és un element que forma part, òbviament, de la identitat pirenenca i que per aquest motiu considerem doncs, que és enormement important, aquest i molts altres, de posar en valor i d'intentar reflexionar, com vàrem fer a la tarda, i ara us ho exposarà en Xavier Perarnau, una mica quines implicacions i quines aplicacions, diguéssim, la sexafòlia pot tenir a dia d'avui per al parc i per al Pallars, més enllà del Parc Natural del Pirineu. Per la banda, ho deixo aquí. Gràcies. Doncs això. Tal com comentàvem, a partir d'aquesta palesa importància que té i pot tenir en futur, a la sessió de la tarda d'aquesta jornada va tenir lloc un debat d'idees, però també de propostes, en el qual van sorgir molts assumptes interessants i que ens sembla, doncs, com a cloenda d'aquesta sessió d'avui, recollir, recordar i, si més no, transmetre als que no hi poguéssiu ser-hi. Ja us anticipem que, evidentment, de tot això, tant de les ponències que es van fer llarg la jornada com una miqueta d'aquestes conclusions, se'n farà una publicació, que esperem que a partir de primers d'any doncs, la pugueu tenir disponible, però jo us anticipo les idees bàsiques, perquè em sembla que és important lligar-ho i no només fer un exercici, anem a dir, d'història, sinó arrelar-ho i aterrar-ho al nostre context actual. Aquesta sessió de la tarda va tenir un parell d'objectius. Per una banda era imaginar i consensuar quines accions es podrien dur a terme per a recuperar i difondre el coneixement de la sexifòlia i, per tant, de tots aquests seus valors associats. Aquest era un objectiu. L'altre, per descomptat, era impulsar un estudi i una integració d'aquests valors d'una manera més treballats amb la gestió del que són els nostres entorns culturals i els nostres entorns naturals. Ens orientàvem una miqueta a tot això. Val a dir que va sortir molt espontani en aquest debat, perquè no estava gens estructurat, només va ser a veure dels participants que vam participar en una jornada què en sortia. I em va sortir doncs, que seria interessant dur a terme una acció, un projecte, un programa que aplegués una miqueta aquestes idees. Ara us explicaré una miqueta quina estructura. Però es va observar també que, sent que l'any 2023, que d'aquí pocs dies començarà, és l'any que s'ha complert els 20 anys de l'establiment del Parc Natural, doncs consideràvem, tots els que estàvem allà plegats, que era una efemèria idònia per impulsar un projecte de profunditat però transversal, molt obert. Per tant, hauria de ser un projecte, unes activitats que impliquessin o afavorissin, si més no, la implicació dels diversos actors de la societat pallaresa, fossin administracions públiques, fossin els estaments d'ensenyament, educadors ambientals, guies de parcs,
també el sector d'artesà, també el sector turístic, públic o privat, es veia la necessitat de que es posés en valor a tots aquests actors el coneixement i la utilitat no utilitarista dels valors de la saxifònia. En aquest sentit, i us ho dic molt sintèticament, es va considerar que s'havia de començar per primer impulsar una petita recerca de caràcter sociològic, antropològic, per veure quin és el grau de coneixement que hi ha de la saxifònia, en particular, principalment, entre els habitants de Pallars, però també, per què no, els que hi estan de pas, sobretot a les temporades més turístiques, per diferents segments de població, i es va remarcar molt la necessitat de posar un especial esment en el públic més jove, que són els, com diem actualment, els adults de demà, no? Per tant, la recerca de coneixença, de quina coneixença n'hi ha a la saxifònia, tot seguit passar a elaborar i consensuar doncs, com un relat, com una explicació del seu significat, en els seus vessants històric, cultural, simbòlic, en base a tots aquests criteris que en Josep Maria ens ha sintetitzat molt, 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 molt breument. I també es considerava que era imprescindible que aquesta visió, un cop ben estructurada, un cop ben consensuada, doncs fos transmesa a tots aquells que tenen la capacitat de transmetre coneixement del que succeeix en el parc. Des dels guies i formadors, informadors del parc, fins al sector turístic, fins etc. Ja l'he esmentat abans, aquests agents. Per tant, es creia convenient doncs, generar un relat, generar un programa educatiu i formatiu adreçat, per què no, i sobretot als sectors escolars en les seves diferents granges, segurament generar algun material de suport amb quaderns d'activitats i sobretot formar els educadors ambientals, turístics, guies de muntanya i tots aquests altres actors que actuen pel territori. Evidentment, a partir d'aquest discurs i d'aquesta formació, sorgien idees de l'estil de generar una exposició itinerant que amb molta facilitat es pugui anar fent voltar pel territori i organitzar un conjunt de conferències i d'activitats difusòries. Evidentment, també es va fer molt èmfasi, sobretot des de l'Ecomuseu, amb la conveniència d'implicar el sector artesà, veure quines oportunitats implicava per ells. Fins i tot quan ens vam posar ja una miqueta més imaginatius, doncs vam arribar a pensar la possibilitat de que s'organitzés doncs, una mena de la fira de la saxifònia, una mena d'esdeveniment on s'apropessin les persones interessades i on es recollissin les seves diferents vessants, les diferents vessants de la saxifònia. Us ho estic dient molt sintèticament. Confio estar transmetent que realment hi ha una riquesa d'idees gran, que el debat va ser viu, que si va ser viu no deu ser per casualitat i que de moment doncs, tot això, com dèiem, està ara en fase de cantar-ho i de veure què se'n fa. Fins i tot, veient el potencial que té això i com deia el Josep Maria, el fenomen de l'accessifòlia és transterritorial, si més no, és molt present en el Pirineu. Consideràvem potser interessant, no de cara al 2023, disculpeu-me, aquest virus em té atrapat. Doncs concloc. Potser de cara al 24 o al 25, un cop s'hagués completat tota aquesta fase prèvia que estàvem dient, organitzar un congrés pirinenc sobre la saxifònia en el qual hi participessin persones dels diferents territoris, des d'Euskadi, Navarra, Aragó, l'Arieja, per descomptat Catalunya, Andorra, etc. Això seria una cosa possiblement una miqueta més ambiciosa. Això és una síntesi, doncs, de les diverses idees que, insisteixo, es van recollir participativament pels que hi érem i que doncs, hauran de veure fins a quin punt poden ser acollides i dutes a terme. En tot cas, per concloure, quedava molt clar de que ben probablement qui li correspondria i estaria en condicions de liderar o vertebrar aquest projecte, doncs naturalment hauria de ser el Parc Natural de l'Alt Pirineu amb una estreta col·laboració de l'Ecomuseu per raons més que òbvies. Fins aquí una miqueta una síntesi de tot el que es va despertar a partir d'aquesta sessió del matí
de caràcter més divulgatiu. Jo, de moment, aquí ho deixo i suposo que ara es tracta d'una miqueta pas a qui vulgui intervenir o fer preguntes. Perfecte, gràcies, Xavier, Josep Maria. Moltes gràcies. Doncs ara obrim el debat per si algú vol fer alguna aportació, algun comentari i conversar doncs, amb ells. Endavant. I si no, mentre la gent va rumiant, jo volia fer-vos una reflexió. Teniu constància de si, és a dir, aquesta simbologia que se'n desprèn de la sexofòlia, entenc que cadascú la pot interpretar de formes diferents i aquesta és la gràcia, no? Que pot integrar doncs, diferents interpretacions. I no sé si heu detectat que, com que això és un símbol que s'ha trobat en tantes zones del planeta, si hi ha hagut tendència a interpretar-ho d'una forma o d'una altra en funció de la geografia, o si hi ha hagut coincidència que a tot arreu hi ha hagut aquesta ambivalència d'interpretacions. Jo diria que, com passa amb molts de símbols tradicionals, amplament difosos o amplament compartits, diguéssim, com pot ser el simbolisme solar mateix, diguem-ne, hi ha com uns elements que són comuns i després hi ha com unes accentuacions o unes matisacions que són més culturals, que estan més vinculades a èpoques o a cultures determinades. Per tant, jo diria això, és a dir, els que varen decidir posar la sexafòlia a les arcades de Sant Joan d'Isil no crec que tinguessin exactament, o que no crec que tinguessin en ment el mateix significat del pastor que grava la sexafòlia en el collar d'una vaca. Però en tots els casos és un símbol benèfic, és un símbol protector, és un símbol vell, harmònic. Jo com a molt podria afegir que des del punt de vista de l'antropologia el símbol se'l considera com una mena d'artefacte cultural, que en la mesura que és comú a la totalitat de l'humanitat, com ha estat dit, és obvi que cada context cultural té unes lectures particularitzades, però el símbol, com a tal, respon a aquestes qüestions comunes a tota la humanitat. Per tant, caben unes gradacions d'interpretació comuna, com això, la vocació solar, un signe doncs, de protecció de la vida, etc. I després caben múltiples interpretacions, tantes com diversitats culturals, que no són poques. Molt bé, no sé si hi ha algú altre que vulgui fer alguna aportació, Marc, o si no podeu fer això, deixar que la mà o pel xat o com més veus us vagi. Suposo que també té mèrit que diguéssim, tots aquests milers d'anys ningú s'hagi apropiat el símbol, no? i que l'hagi utilitzat, no? Sinó que realment ha sigut una mica casa de tothom, no? I això crec que no deu ser tan comú en simbologia, no? Perquè tendeix a quan té èxit, no? Doncs potser es podria apropiar i podria generar sensacions contradictòries a altra gent, i en aquest cas no sembla que hagi passat, no? Tenim casos tristos de simbologia, anem a dir, de caràcter espiritual, com per exemple l'esvàstica, que la trobem a les tradicions a l'Índia i al Tibet i al Nepal, que després han estat adoptades ja sabem com i amb quina finalitat. Sí, sí. Afortunadament això no ha succeït en el nostre cas. Mm-hmm. I per mi aquest és encara un valor, és un valor més, que ara penso que es pot també destacar en el cas de la sexafòlia, que justament és un símbol que uneix, és un símbol que germana, per dir-ho així, no? Que vincula harmònicament no només amb els elements de la natura, sinó també amb totes aquelles tradicions i cultures que al llarg del temps i de la geografia de la Terra han compartit aquest símbol. Esperança, endavant. Hola, bona tarda. Vull agrair a Josep Maria i a Xavier aquesta xerrada tan bonica. I no, jo no, més que res un comentari que em sembla doncs, que tot això de sexifòlia em sembla com, quasi com una eina, no? Com una eina molt potent, integradora per la conservació, no? És com quasi si el parc té, no sé, això, una eina potent i potser més que altres espais on només es fan servir
valors doncs, del patrimoni natural, no? No sé, senzillament corroborar el que ja s'ha dit, que està en l'origen mateix. Però bueno, m'ha semblat molt interessant aquesta visió tan integradora. Contesto jo a l'Esperança. Has encertat de ple amb quin era el propòsit de fons, perquè evidentment aquesta simbologia no és una mera qüestió pintoresca, sinó que realment és realitat, té a veure amb una natura, té a veure amb una realitat cultural i social, i tot això té una capacitat d'integrar valors i d'integrar natura i de recuperar un estar a la nostra societat d'un nivell una miqueta diferent a la banalització actual. És una gran eina, no només pel parc, per descomptat, sinó en conjunt per posar en valor de nou una herència cultural encara ben viva dintre del que és, anem a dir, el Pirineu o en particular el Pallars. Em sembla que també volia parlar la Cristina Valverde abans. Sí, jo és que estic a punt, haig de marxar ja. Però jo considero que aquest símbol, quan està a tantes cultures, tan mil·lenari i ve de tan llunyà, vol dir que realment és un símbol potent i que està com en l'ADN, no? dels éssers vius, del planeta. Per tant, ostres, tots aquests símbols que poden vestir, que poden acompanyar accions dels éssers humans, doncs benvinguts i ho trobo, bueno, m'agrada molt tota aquesta interpretació i que puguem anar realment a l'arrel de les coses, no? Que el món està molt faltat d'això. Moltes gràcies per la feina que feu, eh? Jo voldria afegir un matís a la Cristina i recuperant el que hem dit abans a la pregunta de l'Oriol. N'hi ha símbols que són locals i n'hi ha símbols que són globals. No tots els locals els trobem arreu. Aquests, els que trobem arreu, com acaba de remarcar la Cristina, són realment els, per dir-ho així, potents, els poderosos, els significatius. Ara pensava, Marc, no sé si ja ha sortit o no, o s'ha pensat amb el logotip del Parc Pirinenc de les Tres Nacions, que engloba l'Arieja i també els parcs andorrans i el Parc Natural del Pirineu, o si es farà algun procés, diguéssim, per buscar algun símbol homòleg que pugui integrar els tres. Bueno, el símbol ja del logotip ja està creat. És, potser és el símbol del tres, és perquè és les Tres Nacions. Però sí que va voler simbolitzar com tres muntanyes que es donen cercles entre, que es donen la volta entre elles, no? Vull dir que perquè com que els altres no tenien la saxifòlia com a símbol, si ficàvem la saxifòlia, doncs clar, semblava com que nosaltres volíem imposar els altres. Llavors sí que es va buscar un simbologia rodona, de comunió entre les tres parts, que al final, bueno, té les seves similituds amb la saxifòlia, vale? Llavors una mica ho hem fet així. I que, bueno, jo crec que en el fons també han sigut encertat. Molt bé. No sé si algú més vol fer algun comentari. Anem molt bé de temps. A mi m'agradaria afegir que el fet de donar entrada, per dir-ho així, als valors culturals i espirituals, a banda de ser una qüestió, podríem dir, de justícia, perquè en definitiva aquests valors existeixen en la nostra societat i, per tant, és reconèixer allò que existeix, no quedar-nos només amb la mirada, diguem-ne, parcial de científica o científico-tècnica del patrimoni natural. A banda d'això, per mi una importància molt gran que tenen és que ens permet ampliar les aliances per la conservació. És a dir, els reptes de conservació ho sabem tots, cada vegada són més forts, cada vegada són més greus, per dir-ho així, no? És a dir, estem immersos en unes tendències de pèrdua de biodiversitat que afecten globalment, afecten nacionalment i afecten també els espais protegits, per ben gestionats que estiguin. No se'n poden deslliurar d'aquestes tendències, almenys d'algunes d'elles, no? Per tant, diguem-ne, la importància que té
d'intentar anar una mica en aquests aspectes més profuns, per dir-ho així, a les motivacions més identitàries, que ens connecten amb els nostres avantpassats, que ens connecten amb tradicions indígenes, que ens connecten amb les arrels de la humanitat, per dir-ho així, doncs crec que és molt rellevant perquè ens pot permetre, doncs, diguem-ne, poar una saba, per dir-ho així, d'aquestes arrels, no? Una saba, no? Que inspiri respostes proporcionades als reptes actuals que puguin ser compartides per molts sectors socials diferents, de passant al sector dels naturalistes o de les persones interessades en la natura. Això està connectat amb la vida, ja ho hem dit, és un símbol de vida perenne, per dir-ho així, no? I no hi ha cap ésser viu, humà o no humà, que no tingui interès en la vida. Connecta amb qüestions molt bàsiques, no? Connecta també amb l'harmonia, amb l'equilibri, no? Amb els cicles naturals. Bé, són qüestions, ja dic, molt universals, que tothom pot compartir, i que el fet de que aquest parc sigui l'únic de Catalunya, l'únic, no n'hi ha ni un altre, que tingui com a logotip un símbol tradicional, doncs, home, aprofitem-ho, diguéssim, no? És a dir, posem-lo en valor, despleguem tot el seu potencial i demostrem als altres, precisament, que crec que aquest seria el repte, perquè demostrem als altres que haurien d'anar en aquesta direcció, que haurien de ser més capaços d'impulsar estratègies integradores on la dimensió cultural i espiritual de les poblacions locals s'hi poguessin sentir plenament representades. Aquí em surt una mica la qüestió de que a vegades hi ha una certa crítica o no de la simbologia, per exemple, de la creu, que a vegades està en alguns llocs com els cims de les muntanyes, no? Tenim la tendència de posar creus. I a vegades hi ha partidaris de no, que és un símbol del teu, i altres que no, que s'ha de treure aquella simbologia d'allí dalt. Jo no sé si fins a quin punt es podria plantejar de substituir creus per saxifòlies en els cims de les muntanyes. No ho sé, eh? Sí, sí. Som molt atrevit amb això. Però potser se l'hauria de tornar a posar en valor en àmbits que no només siguin les carcades de les esglésies romàniques, a nivell exterior, vull dir. Mm. És un debat que a la que comences a estirar fios realment et porta en moltes direccions i a molts nivells diferents, veus, vas des del saler domèstic fins a les creus dalt dels cims, com aquell carrer, Exacte. Sí, sí. Ja, et sembla que vol parlar el Josep Ventura? Sí, hola. Hola a tots, ostres, quedat bocabadat amb el tema avui, realment, ostres, us felicito perquè, ostres, dona molt de sí, és molt interessant, tu, de veritat. No sé, m'ha quedat amb una de les diapositives que ha ensenyat el Josep Maria, que aquest lligam, o com potenciar aquest lligam entre la saxifòlia aquesta, diguem-ne, aquest símbol antic, que feies una relació amb, com una mena de compromís amb les bones pràctiques, que va una mica lligat amb el que acabaves de dir tu ara també, Josep Maria, amb aquesta visió més àmplia de la conservació i de tindre molt més ingredients i de tindre una altra mirada o de donar més matisos a la mirada sobre la gestió del territori i la conservació dels espais naturals i culturals. No? I que d'alguna manera, ostres, com treballar aquest punt? Perquè d'alguna manera el potencial d'aquest símbol que et ve de l'antigor és molt antic, pel que esteu explicant, però també et dona una mica aquest binomis de, com a mínim, en veig dos molt clars, aquest lligam natura-cultura que va indissociat, un, i l'altre, que també, com que et ve d'antic i encara el tenim encara avui, aquest lligam en el temps, no? I en l'espai, ja l'heu explicat, però en el temps d'un passat antic i remot cap a l'actualitat, no? I que d'alguna manera, barrejant-ho tot, podria tindre com una mica de segell, de label, de qualitat o d'intent o de compromís, perquè arribem on arribem tots plegats, però una mica de compromís de fer les coses amb aquesta mirada més àmplia i amb el compromís també de fer les coses, doncs, no sé, amb aquesta una mirada més àmplia
no sé, que no fos com un compromís per a la gent que treballa d'una manera o d'una altra en camps ben diversos en el parc, en aquest sentit, no? I en general. No, no sé, sí, però podries explicar una mica més com fas aquest lligam de, ostres, i això respecte a aquest compromís d'en bones pràctiques? Perquè el trobo molt interessant en aquest sentit, d'estirar el fil per aquí. No sé, sí. No sé si podré estendre'm amb tot això, perquè en realitat seria com un curs, diguéssim. No, sí. aquest manual del que parlava, el manual de valors culturals i espirituals, aquest que vàrem publicar d'àmbit espanyol, oferia 45 recomanacions diferents que abasten des de la designació, el nom, la planificació, la gestió, l'ús públic, fins a l'avaluació, és a dir, totes aquestes facetes dels espais protegits, excepte una que vam considerar poc en aquest manual, ho reconec, que és la de la governança. Perquè aquest manual estava molt orientat als espais protegits que predominen a l'estat espanyol, que són els que tenen governança pública. Per cadascuna d'aquestes recomanacions hi ha exemples reals, concrets, la immensa majoria procedents del mateix estat espanyol, com l'exemple que he posat del logotip, que és, en aquest cas és el del Parc de l'Alt Pirineu. Aquest manual el vam publicar fa 10 anys, com he esmentat, però fa 2 anys només vam publicar un altre manual, aquest d'àmbit mundial, de fet l'espanyol, he de dir que en aquest cas, encara que pugui semblar una mica presumptuós, però és la pura veritat, va servir una mica per estimular a la Comissió Mundial d'Àrees Protegides a fer-li veure la conveniència d'elaborar un manual similar d'àmbit mundial, però aquest d'àmbit mundial ja integrava la dimensió de governança. En aquest cas, el títol era un títol molt llarg i es diu Importància cultural i espiritual de la natura en la gestió i la governança dels espais naturals protegits i conservats. Conservats fa referència, i això ha sigut un debat roent aquests darrers dies a Montreal, fa referència als territoris conservats per pobles indígenes i cultures, comunitats locals fortament arrelades, sense els instruments legals que fem servir en els espais naturals protegits declarats seguint les figures occidentals, per entendre'ns. No? Simplement, el que vull dir amb això és que estic totalment d'acord amb el que has comentat. És per dir-te que en aquests dos manuals, que els pots descarregar gratuïtament de la web de Silena, veuràs que hi ha moltes recomanacions. Evidentment, no totes són aplicables en el cas de l'Alt Pirineu, però sí que n'hi ha moltes que ho són. I en aquestes jornades, precisament, com deia abans en Xavier, varen fer un exercici de pensar, en aquest cas concret, a partir d'aquest logotip concret, com podríem desplegar, com podríem impulsar iniciatives que ens permetin superar aquesta tràgica escissió que existeix entre natura i cultura. Això és una tragèdia. Això està a la base, està al fonament de la crisi ecològica finalment global, diguéssim, no? El fet que s'hagi desplegat tota una cultura al marge de la natura. Una cultura antinatural, per dir-ho així, no? Una civilització antinatural. És així. En el fons, per resumir-ho molt, és això, no? Per tant, estic completament d'acord amb el que deies. Jo crec que és un, com heu dit també d'altres, aquest símbol és una eina, o la podem entendre, entre altres coses, no? Com una eina potent, una eina important, un catalitzador, podríem dir, per impulsar iniciatives que poden, evidentment, o que haurien d'incloure moltes més dimensions, no ens hem de quedar només en això, això és un catalitzador, simplement, per anar integrant cada vegada millor aquestes, la natura, la cultura i l'espiritualitat en la gestió i en la governança. La governança és qui pren decisions, com pren decisions, tot aquest esforç que s'està fent, em consta, perquè ens coneixem amb en Marc des de fa molts anys, per implicar les poblacions locals, per implicar els sectors en la presa de decisions, tot això és vital. És vital perquè és l'única manera d'aconseguir una complicitat de la població local i d'aconseguir que les iniciatives de conservació puguin perdurar i continuar en el temps. Gràcies. Ok. Molt bé.
Crec que no hi ha més preguntes ara per ara. Si vols afegir alguna cosa, Marc, si no hi aniria... Bueno, jo sí dic que les conclusions que hem a fer aquell seminari, que són molt interessants, les publicarem al web del parc perquè puguin ser disponibles a tothom i també així animar a tothom que les vulgui també aplicar i posar en les seves respectives acció, bueno, les seves competències de cadascú, pues, ho animem a pugui ser consultada i tot això. Per tant, això no s'acaba aquí i la idea és continuar i anar posant cada cop més en valor a Saxifòlia com a catalitzador, que sempre hem pensat que el parc és aquesta unió indissoluble de natura i cultura, que sempre tenim aquí, que és superimportant i sobretot molt vinculada a l'activitat ramadera i pastoral de les muntanyes, que és una mica la clau de volta de l'essència del parc natural. Bé, doncs moltes gràcies a tots per venir i per escoltar-nos i res, que sapigueu que qui no ha pogut venir, doncs la gravarem al canal YouTube del parc i, bueno, per qui vulgui, doncs també el podrà escoltar. I res més a tots i moltes gràcies a tots i a tots. I no sé si, Oriol, n'hi ha alguna altra xerrada més aquest any? Dins del segle de ciències, aquest era la darrera xerrada. Sí? Vale, doncs podem donar per conclòs el segon cicle de xerrades de ciència en el parc. Al final n'hi havia previstes 8 i han acabat sent 13, o sigui que hi ha hagut... Imagina't. Que hi ha tantes com hem pogut. I bé, la idea és doncs, que de cara a l'any vinent en fem una altra i ja l'anunciarem així que el tinguem ben programat. Molt bé. Pues res, desitjar-vos a tots unes bones festes amb la família, amb tots els que són pròxims a vosaltres i compartiu amb joia tots aquests moments de felicitat. I moltes gràcies i fins a la propera. Adéu. Bon Nadal. Adéu. Bon Nadal a tothom. Adéu. Sí. Bon Cap d'Any. Bon Nadal, gràcies a tothom.